En aquest Ben dit parlarem de mesura i mida i de l'ús d'expressions que les inclouen. Comencem pel més genèric, que és mesura. Amb mesura, parlem de la determinació d'una magnitud per comparació amb un patró. Així, una mesura implica determinar que una línia té tants centímetres o tants pams, que són unitats de mesura, com són també el metre, el litre, el quilogram, el segon, el grau centígrad o l'ampere, o les tradicionals com el pam, la barcella, la roba o la fanecada. Ara bé, tot i que tècnicament són també mesures, en la nostra llengua usem de manera específica la paraula mida per a les mesures lineals, és a dir, les que corresponen a una línia, llarg, alt o ample. És per això que d'una corda diem que té una mida de 5 metres o que les mides d'un llit són 150 centímetres d'ample per 190 de llarg, o que un armari té unes mides de 150 centímetres de llargària per 50 centímetres d'amplària per 210 centímetres d'alçària. Igualment, parlem de les mides d'uns pantalons, d'una caixa, d'una habitació o d'una parcel·la. En resum, si podem expressar-ho amb centímetres o metres, parlem de mides i no de mesures. L'acció corresponent és prendre mida, o prendre la mida o les mides. La modista prenia mida dels camals. Ja he pres les mides del marc de la porta i del calaix. I quan es fa alguna cosa adaptant-la expressament, es fa a mida. Un vestit o uns mobles fets a mida. I també de manera figurada, quan alguna cosa s'adequa expressament. Ha trobat una feina feta a mida per a ella. Com que aquell era el seu candidat, li van fer l'examen a mida. Finalment, mida o mides són un sinònim habitual de grandària. De fet, responen sovint a un ús col·loquial ben estès en comptes d'un castellanisme que convé evitar com tamany. Les estàtues eren de mida natural. Ens van impressionar les mides enormes dels llibres medievals. El fruit de la belladona té la mida d'una cirera. Fora d'aquests casos concrets, parlem sempre de mesura. Així, com hem vist, diem que amb litres, metres quadrats o cúbics o grams expressem mesures. I parlem també de mesures quan ens referim a accions o mitjans proporcionals a una finalitat. Cal adoptar mesures dràstiques contra la corrupció. La privació de llibertat només pot ser una mesura excepcional. La infracció es castigarà amb les mesures disciplinàries previstes. Destaquem les expressions habituals a mesura que i en la mesura que o en què. A mesura que indica la proporció correlativa en què alguna cosa succeeix o es desplega en relació a una altra. A mesura que ens fem vells, anem perdent facultats. La pressió augmenta a mesura que s'incrementa la temperatura. Notem que, en aquest sentit, cal evitar a mida que i conforme. En la mesura de o en la mesura que expressen la proporció entre dos fets. Cadascú va aportar diners en la mesura de les seues possibilitats. He treballat en la novel·la en la mesura que m'ho han permès les obligacions. Finalment, en alguna mesura o en certa mesura equivalen a en un cert grau, fins a un cert punt. En alguna mesura, tots són mentiders. Ben dit, usarem específicament mida per a expressar llargària, amplària o alçària, o com a sinònim de grandària. I utilitzarem mesura en tots els altres casos. Han adoptat el sistema decimal de mesures. Cal prendre mesures excepcionals. A mesura que envellim, ens fem més prudents. T'ajudarem en la mesura que puguem.